Durant aquesta Setmana Santa, les Terres de l'Ebre han registrat gairebé els mateixos índexs d'ocupació turística que l'any passat, malgrat que enguany les vacances s'han avançat en el calendari i les condicions meteorològiques han estat adverses. El director dels Serveis Territorials d'Innovació, Universitats i Empresa, Josep Monclús, ha destacat l'ocupació hotelera, que s'ha situat en el 71,3%, i també els índexs aconseguits en allotjaments de turisme rural, amb una ocupació del 93,1% els dies festius. Quant a l'ocupació hotelera, cal destacar que els dies festius s'ha arribat fins al 84,3%, 2 dècimes més respecte a l'any 2007. Amb tot, Monclús ha afirmat que el producte estrella d'aquesta Setmana Santa ha estat el turisme rural, amb una mitjana del 56,4% durant els 8 dies, però amb el 93,1% d'ocupació, 2 punts i mig més que el 2007 durant els dies festius. Els càmpings és on hi ha hagut una davallada més important, amb 10,8 punts menys respecte a l'any 2007 en el global de la setmana i amb 14,2 punts menys els dies festius, amb una ocupació del 41%. Quant als apartaments turístics, també van tenir una major ocupació els dies festius, quan es va arribar al 84,3%. Monclús s'ha mostrat satisfet pels resultats aconseguits, tot i que ha remarcat que cal continuar treballant perquè el turisme de les Terres de l'Ebre tingui un major pes dintre del producte interior brut. Crec que globalment hem d'estar satisfets, qual no vol dir que haguéssim d'estar, dius estic satisfet, però hem de seguir treballant per a que el turisme a Terres de l'Ebre sigui un motiu d'incrementar el producte interior brut que es aconsegueix a través del turisme. I en això estem treballant, però aquí ja no seria l'ocupació, seria la collita. Perquè el que sí que sabem és que, i això sempre ho dic, que l'allotjament de la quantitat de diners que deixa el turisme, l'allotjament vindria a ser el 8%. Entre el 8 i el 9%. O sigui, aquest 8% condiciona que el que deixa el turisme, l'altre 92% mos arriba. Per tant, és molt important anar augmentant el número de llits. És molt important que el nostre territori, tot i que en tenim pocs, cada vegada anéssim tenint més llits. Així mateix, Monclús ha apuntat que és important fidelitzar el turisme, no pels preus sinó per la qualitat, i apostar per un turisme no massificat i sostenible.